silenci i de la natura ens inspira a la creació d'aquests espais únics, especials i inoblidables. La nostra interacció comunicativa no sols està en lo visible, sinó també en lo invisible. És per això que un ambient tranquil, assossegat i d'alta intel·ligibilitat comunicativa ens fa imprescindible i necessari. Aquestes veles llatines ens han servit d'inspiració per la creació d'aquests espais. Ho han materialitzat amb un origami, inspirat també en l'art japonès, en conjunt amb tota l'edificació, creat per certs arquitectes en un hotel de referència, un hotel de 5 estrelles, ubicat a una de les millors platges del món. El que pretenem materialitzant els nostres projectes al final és fer feliços a les persones. No sols mirem compliment normatius i tot el condicionant tècnic, sinó com aquests usuaris es desenvoluparan dins aquests espais i quines sensacions tindran i com els percebran. Tot el concepte de l'hotel, les zones comunes, ja t'hi aboquen en això. Quan tu entres, entres en un espai de pau, de placidesa. I ho hem de mantenir a totes les seves estances, a tot el recorregut dins un hotel. Ara estem aquí a la cafeteria amb un ambient de sossec, de placidesa. Estem en una recepció plena de gent i hi ha una pau, una tranquil·litat. Venim a descansar i a trobar moments especials. I això ha d'estar integrat dins tot el concepte, de tota la part conceptual de l'edificació. Des d'un aspecte estrictament tècnic, hi ha un esforç de càlculs estructurals, d'encabiment d'altres instal·lacions i d'anar en els conceptes bàsics de l'acústica. Des dels aspectes de difracció mitjançant la geometria escollida a l'efecte d'absorció mitjançant els materials que utilitzem, que és un sistema monoacústic de Rockfon, que ens permet crear superfícies molt absorbents sense cap condicionant estètic. Cada vegada que me plantejo en un repte, l'enfocam des d'una passió per crear una cosa ben feta. I no sols he d'obtenir una eficàcia i una eficiència, sinó que hem de crear un disseny que perduri, que sigui atemporal, que traspassi èpoques. I això ens requereix un esforç de creació important. I al final, estem fent peces úniques perquè tothom pugui disfrutar-les.